Amigues i amics, tanquem la 8a legislatura del Parlament Europeu i tanco personalment una etapa. Recordo la nit del 25 de maig de 2014, l'abraçada amb la família i el meu equip de campanya, dos equips que hem viatjat junts aquests 5 anys i unes eleccions que em van permetre tornar a Brussel·les. Vaig començar al Parlament Europeu com a assistent de la Concepció Ferrer durant 6 anys. El 2014 entomava un repte major, defensar els interessos dels ciutadans a les institucions europees i explicar al territori la feina que fem des del cor d'Europa. Així ho he intentat fer. Ho he intentat fer des de l'estima a Europa i el servei dels ciutadans. No conec altra manera de representar-vos que des de la constància, el treball i trepitjant el territori. Per això m'emporto una motxilla plena d'experiències i de bones persones i la satisfacció íntima del deure complet. Gràcies a tots per la confiança, la disposició i l'oportunitat de servir-vos. Espero haver estat digne d'hereu d'aquells diputats demòcrata-cristians catalans que m'han precedit. Aquesta feina, feta, no hauria estat possible sense un equip que m'ha acompanyat tots aquests anys regularment o esporàdicament. En Frederic, per cert, Frede, vine. Posa't aquí. En Frederic, que m'acompanya avui a Estrasburg, en Kilian, a l'oficina de Brussel·les, i a Barcelona, l'Oriol, en Joel i en Toni. Sense tots ells, gran part del que us he anat explicant i gran part del que he anat fent no hauria estat possible. Unes gràcies infinites per ells i us animo a tenir esperança. A tenir esperança en Europa, en aquesta Europa, en l'Europa unida en la diversitat, en l'Europa que lidera la lluita global contra el canvi climàtic i en l'Europa que vetlla pel benestar de les persones. En l'Europa que fa front als populismes. En l'Europa que ens dona allò que els nostres avantpassats no van poder gaudir mai. Pau i benestar. Seguiré treballant des d'allà on sigui per seguir construint una Europa més sostenible, més forta i més humanista. Seguiré portant sempre Europa al cap i al cor. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins sempre.